Arriba el Nadal coincidint amb els 6 primers mesos del nou govern de Cerdanyola. 6 mesos de molta feina, esforç i dedicació per recuperar una ciutat per tota la seva gent. I aprofitant el moment, com a alcalde de Cerdanyola i en nom de tot l'Ajuntament, us voldria desitjar salut, pau i amor en aquestes dates nadalenques i que el nou any, el 2020, us porti la il·lusió i la força necessàries per seguir lluitant per tots els vostres somnis. Bon Nadal!